El grup de l'assignatura d'Informació Electrònica de la UBIC i l'Escola Les Pinediques de Taradell guanyen els Premis Blocs Educatius que l'Ozonosfera organitzava per primera vegada. Amb aquest certamen, el col·lectiu blocaire de la comarca vol incentivar i reconèixer l'ús dels blocs com a eina de comunicació. Les Pinediques de Taradell i el grup de l'assignatura d'Informació Electrònica a la Universitat de Vic són els guanyadors de la primera edició dels Premis Blocs Educatius que ha convocat l'Ozonosfera, l'entitat que agrupa els blocaires de la comarca. El col·lectiu vol reconèixer i fomentar alhora l'ús d'aquesta eina 2.0 a les escoles, instituts i altres centres formatius d'Osona. D'entre els 5 finalistes en la categoria d'educació infantil i primària, el jurat dels primers Premis Blocs Educatius d'Osona va escollir com a guanyador el bloc de les Pinediques de Taradell. Els seus responsables van recollir el guardó, 800 euros per gastar en material de les botigues TIC Osona, lluint samarretes reivindicatives contra la retallada de personal docent que tira endavant la Generalitat. Creuen que el reconeixement donarà més impuls al bloc, que conceben sobretot com una eina de difusió del que es fa a l'escola i de relació amb els pares dels alumnes. El que és més difícil és que comentin, que facin comentaris en el blog. Això és una cosa bastant complicada, perquè la gent ho va llegint, però és difícil que vagin deixant comentaris. Però bé, esperem que amb aquest blog també hi hagi, amb aquest premi vull dir, també hi hagi un impuls cap al blog i la resta de blogs, evidentment, i això vagi aconseguint més, que hi hagi més interacció. En l'apartat de 0 a 12 anys, el segon premi, dotat amb 400 euros, se'l van dur l'Escola Lluçanès, de Prats, mentre que en la categoria de secundària i altres nivells va ser pel bloc Pujarem la tristesa dalt les golfes, de la Salle de Manlleu. Aquí la victòria va correspondre al bloc de l'assignatura d'Informació Electrònica, de la carrera d'Informació i Documentació de la Universitat de Vic. És una manera una mica de formar més que una assignatura, fer una comunitat d'aprenentatge al voltant d'aquesta eina dels blocs. Realment tenim un bloc d'assignatura, que és el que porto jo, diguéssim, i és una mica el que coordina tota la feina, però llavors cada alumne té el seu propi bloc, és on fan les tasques que se li encomanen, i llavors a mesura que va passant el curs doncs realment van fent coses pel seu compte perquè ho veuen una eina útil. La 50ena de propostes presentades a la convocatòria satisfan els responsables de l'entitat organitzadora, l'Ozonosfera, que ja pensen en una segona edició. Però realment hi ha molta qualitat aquí a Osona en quant a blogs i suposo que les ganes que tenien també de que se'ls reconegués la feina van ser molts els que es van adherir als premis, així que sí, més que satisfets perquè ja per començar la convocatòria ha estat molt més ampli del que crèiem. L'ús del blog com a eina de comunicació i aprenentatge, la interactivitat que genera i altres aspectes com el disseny, la funcionalitat i l'ús de les diferents plataformes digitals va ser el que més es va valorar a l'hora d'atorgar els guardons. La cerimònia de lliurament dissabte al matí va comptar també amb la intervenció de Pitu Martínez, responsable de projectes TAC del Departament d'Educació.